però amb molta diferència sobre el segon classificat, que és Itàlia. I són medicaments, aquesta despesa ha crescut molt, després ho veurem en una gràfica, i això amenaça el que en diem els principis d'universalitat i equitat. Què vol dir universalitat? Doncs vol dir el cor del concepte de Sistema Nacional de Salut, que s'atén a tothom. I què vol dir equitat? Que s'atén a tothom de la mateixa manera. Això no ha passat de manera perfecta. Si aneu a un hospital de l'ICS, a tothom se l'atén de la mateixa manera. Però hi ha alguns hospitals de la xarxa concertada que tenen dues portes. Una que van a través del que en diem la Seguretat Social, que no existeix, que és el CatSalut, i l'altra pels pacients que estan afiliats a una mútua privada i que, per tant, paguen una quota suplementària mensual per l'atenció sanitària. Una altra cosa que convé tenir en compte quan parlem de medicaments i de consum de medicaments, estem parlant d'un mercat, el mercat de medicaments. Però és un mercat molt peculiar, que té un circuit comercial molt peculiar. Perquè el preu dels medicaments no té a veure amb el seu valor. Això és molt important retenir. Des de l'any 1995, i això és un efecte del que en diem la globalització. A vegades parlem de la globalització i ens sembla que és l'internet. Però la globalització, si és que podem definir un fenomen que és globalització, és la manera com ha canviat el món des de l'any 1995. Què va passar l'any 1995? L'any 1995 ja estàvem bastant malament, com a món, en conjunt. Però l'any 1995 va passar una cosa que ens ha canviat molt les coses, que és la creació de l'Organització Mundial del Comerç. L'Organització Mundial del Comerç és una organització que es presenta com a lligada a les Nacions Unides, però que no en depèn, i que està constituïda a iniciativa dels països més rics del món, és a dir, d'Estats Units i Canadà, dels països de la Unió Europea, Japó, Austràlia i Nova Zelanda, i que va establir quines havien de ser les regles del comerç mundial. Parlem de globalització perquè desapareixen els arancels, les proteccions aduaneres, s'afavoreix el lliure comerç mundial. Però és lliure comerç de veritat? No. Europa, per exemple, carrega un arancel, em sembla que és del 30 al 35%, sobre els aliments importats, sobre la carn argentina, per exemple, o sobre el blat argentí o d'un altre país, per protegir l'agricultura europea. Però, en canvi, els països subdesenvolupats no poden carregar arancels sobre els béns comercials que ells importen, perquè l'OMC ha dit que no poden carregar arancels. Llavors, si Tailàndia, per exemple, vol saltar-se les regles de l'OMC, és castigada i se li bloquegen les exportacions de textil, que en fa molta, o la indústria turística, etc. És a dir, se'ls sotmet a sancions. I entre les normes de l'OMC, l'Organització Mundial del Comerç, va establir que els medicaments es patenten i que la patent val per tot el món. És a dir, que si una persona o una companyia farmacèutica descobreix i desenvolupa un nou medicament i el patenta, té un dret d'exclusivitat durant 20 anys, que de fet en la pràctica és entre 10 i 15 anys, d'exclusivitat de venda d'aquest medicament a tot el món. De manera que un medicament que és nou és necessàriament més car. Per què? Perquè quan caduca la patent al cap de 20 anys d'inscriure-la i al cap d'uns 10 o 12 anys de comercialitzar el medicament, llavors ja poden sortir altres laboratoris que fabriquen el que en diem els medicaments genèrics, que són medicaments de la mateixa qualitat que el medicament original que havia descobert aquella companyia, però que ja no són més barats perquè s'introdueix un mecanisme de competència comercial. Per tant, un medicament nou és més car. És més bo? Bé, quan surt un medicament nou, l'Agència Europea del Medicament o l'Agència Espanyola del Medicament o l'Agència Nord-Americana del Medicament, que es diu FDA, i altres, doncs diuen que aquest medicament és eficaç, és a dir, és capaç de millorar una malaltia o un símptoma que tenim, és raonablement segur, no del tot, però té pocs efectes indesitjats i per tant val la pena donar-lo, i per tant ja la llei diu que pot ser aprovat. Però aquest medicament és millor que els anteriors que existien? No ho sabem. La llei diu que per dir que un nou medicament és eficaç
l'han de comparar amb un placebo, és a dir, amb no donar res. Però no es compara el nou medicament amb els medicaments que ja tenia. De manera que quan surt un nou medicament pel colesterol, ara aquí m'ha sortit un l'any passat que es diu pitavastatina, em sembla, que val molt més car que els altres pel colesterol. Per què? Perquè aquest està patentat. Però és millor? No, més aviat, per les dades que tenim, és pitjor, però és més car. I com que és més car, per cada envoltori, per cada envàs, per cada flascó, per cada caixa que ven al laboratori, el marge de benefici és més alt. I si el marge de benefici és més alt, li queda més benefici per fer més publicitat i més promoció d'aquest medicament i convèncer els metges de que prescriguin aquest medicament. La pressió comercial sobre els metges és enorme. Jo no vull dir que els metges siguin uns corruptes ni uns pringats, res d'això. El que dic és que són influïts per la publicitat. Per donar-vos una idea, es diu que la indústria farmacèutica a Espanya gasta entre un 30 i un 35%, potser un 40%, es diu, però bueno, agafem la xifra baixa. Posem un terç de tot el seu volum de negoci en promoció de medicaments. Aquesta promoció de medicaments no és dirigida a tota la població, només hi ha anuncis de medicaments a la televisió només per alguns medicaments, ara hi ha el Gelocatil, a la tele, tant sobre alguna aspirina, alguna cosa així. Però els medicaments que ens recepta el metge està prohibit fer-ne publicitat. Doncs bé, el mercat de medicaments a Espanya són 15.000 milions d'euros. Un terç de tot això són 5.000 milions d'euros cada any que es dediquen a promoció de medicaments. Clar, quan la xifra és tan gran ja no sabem ni què vol dir, no? Sabem com a màxim el que val un pis o la hipoteca, però 15.000 milions d'euros hi ha massa zeros per fer-nos una idea. Per comparar, tota la publicitat que es fa per televisió, de tot, no de medicaments, de tot, d'aliments, de cotxes, de perfums, de tot, per totes les televisions a Espanya, no arriba a 3.000 milions d'euros. I va dirigida a 50 milions d'habitants, mentre que els 5.000 milions de promoció dels medicaments van dirigits a 350 o 400.000 metges. És a dir, hi ha una pressió enorme. És la pressió en forma de visitadors, que deia en Barquín, no solament. És també la invitació a congressos, l'organització de reunions on presenten un nou medicament com si fos el nou Amàs, on t'ho vesteixen tot. Tots els que, a més, són gent destinada a presentar les dades del medicament maquillades perquè sembli el nou Amàs, etc. I tot això va dirigit a unes persones, els metges i metgesses, que no són els que reben la publicitat convencional com rebíem la publicitat convencional de la SEAT per televisió. Per què? Perquè el metge decideix el consum quan fa una prescripció, però el medicament no se'l prendrà. I a més, no el pagarà. Per tant, ell decideix que es consumeix, però no és responsable del preu. I si li hem matxacat més el coco amb el medicament més car, ell, com que no el pagarà, té més tendència a prescriure el més car. Excepte que l'empresa procuri que no prescrigui el més car, que són coses que també procurem fer en l'Institut Català de la Salut. Per tant, per això dic que el circuit comercial és peculiar i que el preu no té relació amb el valor. Quan dic valor vull dir eficàcia, seguretat i comoditat. Per tant, sabem que els nous medicaments són més cars perquè estan protegits per patent i a més a Espanya s'ha produït una renovació molt ràpida del mercat. Si mirem els medicaments que originen més despesa en el nostre sistema de salut, són precisament medicaments nous protegits per patent. Som el país d'Europa que gasta més en medicaments nous protegits per patent. Un 28%, quasi un 30%, de la nostra factura farmacèutica és de medicaments protegits per patent, que, com us deia, no són necessàriament millors que els anteriors. I és curiós, són medicaments que són produïts i fabricats i comercialitzats i venuts per empreses alemanyes, que són els que volen que fem totes aquestes coses econòmiques de les retallades, empreses britàniques i empreses franceses i empreses nord-americanes. I a Alemanya i a Gran Bretanya gasten sobre aquests medicaments? Doncs no. Nosaltres un 28% del que gastem ens ho gastem en nous medicaments. Sabeu quan gasta Gran Bretanya? Que fa molts nous medicaments i els ven. Només un 5% en nous medicaments. O sigui, ells ho fabriquen
ho venen a preu car i a sobre ens ho venen a vendre aquí. I després venen a dir que no sé què, que l'euro i tal i qual, però ens estan venent totes aquestes coses. Després també, això és l'argument que sempre prefereix la dreta, l'envelliment de la població. Ens fem més vells i gastem més. Sí que hi ha una part que es pot atribuir a l'envelliment de la població, però tots els increments del preu que paguem per medicaments és un percentatge que es calcula que és només un 8% el que podem atribuir a l'envelliment de la població. Bé, aquí s'ha colat una cosa que depèn del sistema operatiu, m'has dit que era un Linux, aquesta U accentuada haurien de ser euros. És a dir, a Espanya l'any 2011 el sistema de salut en conjunt va gastar 11.136 milions d'euros en medicaments d'atenció primària, més uns 4.000 milions en medicaments hospitalaris, suma uns 15.000, després hi hem de sumar encara uns 2.000 milions més en medicaments que no són a través de receptes del sistema de salut, sinó que són aquell medicament que comprem i paguem a la farmàcia perquè és de lliure prescripció, no necessitem una recepta mèdica. Gastem gairebé 250 euros per persona i any. La gent jove em mira amb cara de dir, jo necessito. No, però la gent gran gasta molt més. Els jubilats a Espanya, els pensionistes, en llenguatge administratiu, gasten 8 a 9 vegades més que els treballadors actius. Perquè són més grans, però també perquè tenen més temps per anar al metge. Esclar, si vas al metge et donen medicaments, és quasi segur. Bé, també aquí m'ha fet una passada al sistema operatiu, però el que vol dir tot això és que gastem al voltant, que cada any es fan gairebé 1.000 milions de receptes de medicaments a tot l'estat espanyol. Aquí a Catalunya uns 150, 160 milions, després ho veurem. Vol dir 20 receptes per persona. Cada recepta és una decisió que fa el metge que pensa aquest és el medicament que li anirà millor a aquesta persona. I és una decisió que teòricament ha de ser basada en el coneixement que té el metge, però que és molt influïda per la pressió comercial que hi ha per modificar aquest coneixement. També som de la Unió Europea el país que en relació al producte interior brut gasta més en medicaments. De vegades la indústria farmacèutica diu que aquí a Espanya els preus dels medicaments són més barats que a Alemanya. No. Els preus dels medicaments en relació a la renda de la població són molt més cars que a Alemanya. Però a més, els preus dels medicaments més nous, que són també els que consumim més, com us deia abans, són iguals que a Alemanya. I en canvi la renda per càpita mitjana d'Alemanya és el doble pràcticament de l'espanyola. És a dir, que la despesa per habitant en medicaments és molt més alta. I com us deia, som el més gran consumidor de nous medicaments a la Unió Europea. A Catalunya les coses no són molt diferents al conjunt d'Espanya. L'any passat es van fer 154 o 155 milions de receptes a atenció primària, que és un augment d'un 2% sobre el 2010. Es va gastar menys perquè per dos decrets successius l'any 2010 i 2011 del govern socialista es van baixar els preus dels medicaments, primer en un 7,5 o un 25% segons el tipus de medicament, la segona vegada una lineal del 7,5%, i tot això ha fet que baixés un 7,8% el total de la despesa farmacèutica. Però hi ha cada vegada més receptes, cada vegada prenem més medicaments i cada vegada estem també més intoxicats per medicaments. Després parlem d'això, però per no entretenir-vos gaire no entraré en detalls. La despesa a atenció primària, aquesta dels 1.692 milions d'euros, és un 20% de la despesa aquí a Catalunya, però hi hem de sumar gairebé 500 milions d'euros en medicaments de dispensació hospitalària, cosa que fa que gastem ara uns 2.200 milions d'euros en medicaments. El pressupost del Departament de Salut de l'any 2012 no arriba als 8.000 milions d'euros, és a dir, és un percentatge que s'acosta a un terç. Si mirem només la despesa en atenció primària, la cosa encara crida més l'atenció. Mireu, aquestes són dades de 2010 de l'Institut Català de la Salut. De tot el que es va gastar a atenció primària vol dir construcció de nous centres, manteniment de nous centres, neteja, pagar el personal, que hauria de ser el més car, però ja veureu que no ho és, ambulàncies, diagnòstics, radiografies, proves de laboratori i medicaments, més de la meitat, un 51%, són medicaments. Més que de personal.
Gastem 10 punts més a l'atenció primària